37. El nostre vol surt a les 9:45. Farem nit a Milà. Mira, ja comencen a embarcar, Comencem a embarcar. I nosaltres tenim bitllet. I jo tinc un superllibre per començar-me a llegir ara. Passarem 2 horetes, no? O 1 i mitja a l'avió, més o menys? Sí, 2 hores. I dormirem al terra. Ja ho ensenyarem, no? Alfredo i la Laia, que passen el control ja. Estem molt cansats Sí, tenim son. i no sabem on dormirem. I fins demà al migdia tarda no arribarem a Sant Petersburg. Estem intentant dormir. Jo estic estirat aquí. I l'Alfredo està sota les cadires, recolzat. No sé com s'ho fa, però Ja la fa, la gent de la ronyera. ho està intentant, com a mínim. I la Laia, ui, quin culet, està estirada, abraçant a la seva motxilla. No se li veu el cap, però està allà. I no és en broma, això és en sèrio. Ara l'Alfredo està intentant dormir així. Desperta, Xavi, desperta. Ai, que s'escapa l'avió. Que s'escapa l'avió, Xavi. No. Grava la Laia, que està dormint també. Hem arribat a Sant Petersburg, per Ja hem fi. arribat. Després de 20 hores, quasi. Estem molt cansats però molt contents. Estic aclaparant càmeres, que passa gent, És un xupacàmera, No. Xavi? L'Alfredo no fa mai. Ara estem a les cases nostres i anem a buscar el metro per anar a casa dels nostres amics De couchsurfing. Ann i Sergi. Bon dia. Bon dia. Hola, bon dia. És el segon dia. Vam per fi arribar ahir a casa del Sergi i l'Ània. I, bueno, la història curta. Vam anar a comprar menjar al súper i ara anem a esmorzar a veure com passa el segon dia. Estàvem caminant tan tranquil·laments per la fortalesa de Pere i Pau quan de cop hem sentit un... Pum! Bum! I en Un teoria, petardo. I en teoria ara s'han de sentir els canons petar. A veure si tenim sort i els sentim. Això és la illa on va començar tot a Sant Petersburg. El primer assentament. Sí, vas. Bueno, lo dels canons era mentida. Era un. Era un canó. Ens han enganyat. I ara estem a fora de la fortalesa, caminant per la illeta, i anem a buscar una mesquita així de color blau molt xula que hem vist abans. Allò que es veu per allà al fons, una església així amb una cúpula de gelat blau i blanc. L'anirem a buscar. Estem al memorial de les víctimes de la Revolució i ara anem cap a l'església de... La resurrecció. Com s'ha dit l'església? La catedral de la resurrecció. Que hem de passar el pont, que és allà al fons, i l'Alfredo que s'aparta. Estem al museu rus, no? Com es diu? El museu de Russian Museum. State. Estem en una sala on hi ha mobles antics i parts de cases russes i de Sibèria molt guais. On fumem els gelats? Què? On fumem el gelat?